L'esperada rua del grup Carnestoltes anima un any més als carrers del centre de Premià de Dalt, plens de colors i disfresses com cap altre dia de l'any. L'alcalde Josep Triadó va lliurar al rei Carnestoltes la clau de la ciutat i tot seguit es va iniciar la rua. Un any més, el grup Carnestoltes va organitzar un concurs en què hi van participar diferents grups i associacions de la ciutat i es van poder veure comparses tan originals com un grup de calçots, una muntanya russa i els més petits vestits de pastissos. Home, jo sent de Premià de Dalt doncs tot em sembla fantàstic i jo havia sigut també del grup que l'organitza, que té molt valor de tot el que fan, perquè durant l'any fan moltes activitats i aquesta és una d'elles, no? I val la pena, no?, per un poble almenys d'on viden, Doncs molt bé, m'ha agradat molt perquè les comparses són bastant vistoses i sobretot m'agraden molt les comparses que participen nens i pares, vull dir, això ho trobo genial. En general tots estan bé, però m'ha impactat més la dels calçots xulo, perquè a més com més gent hi ha, més bonic és a les comparses. El primer premi va ser per l'AMPA de l'Escola Marià Manent com a calçots, el segon per a Montadito Japonès i el tercer pel grup Fantasy de l'Escola de Ball d'Oli. Els 3 premis sense comparsa van ser per a cadires, 25 anys de l'Escola Bressol i el cau l'Espolsada amb Astèrix i Obèlix. Tot plegat en una rua que un any més es consolida com una de les més familiars i participatives del Maresme.